Bé, el dijous es constitueix el Consell Comarcal del Pla de l'Estany i volem fer públic des de Sumem Barbanyoles la nostra postura al respecte de la Constitució en què es tria el president. Nosaltres pensem que és molt important, és una oportunitat històrica, el que s'acabi una etapa de govern en què tot estava dat i beneït i se n'obri una altra en què són possibles polítiques d'esquerra. Nosaltres, atenent aquesta possibilitat que s'obre, votarem favorablement com a president del Consell Comarcal el candidat que presentarà Esquerra Republicana de Catalunya. No ens interessa càrrecs, no ens interessen cadires, no ens interessa res més que implicar-nos a través de propostes, que ja n'hem fet arribar algunes i que al llarg dels propers temps ens farem arribar més, propostes per benefici de tot el conjunt de la comarca i, per tant, el compromís és només aquest. Després, a l'hora de votar els pressupostos, a l'hora de votar mesures concretes, valorarem en cada cas si l'esperit d'aquestes propostes segueixen d'esquerres o, per al contrari, no, i anirem votant d'acord amb això. Aquesta serà la nostra postura davant de la constitució del Consell Comarcal.